de tots, vaig a donar el premi a la dona del Taika. A veure, esta dona, que ja ho l'ha presentat la Vanessa, us explicaré d'ella que no viu aquí al nostre poble, però que la coneixeu molta gent. Viu a l'Ampolla, però està molt vinculada a les nostres terres des que el seu iaio li va ensenyar a estimar el Delta. És alumna de totes les edicions del curs de Dones, Salut i Educació i col·labora en tot. És una bona persona, bona amiga i, a més, ella se va dedicar, quan va vindre aquí al nostre poble, a fer grups de dones per a donar a conèixer els productes de l'Avon. Avon. Bueno, llavors ella va ensenyar a moltes de nosaltres, a mi una de totes, a cuidar-nos, a posar-nos cremes a la cara, a pintar-nos i també guanyàvem dinerets, mira, Rosita? O sigui que si vols sortir t'anem a donar un premi per a la dona del Taika. Jo m'he emocionat tant perquè la terra, encara que jo n'he fort, me l'estimo molt. Perquè el meu pare va vindre aquí a viure quan tenia 9 anys amb un iaio, que era perit agrícola, que era el senyor Sanchís, que la gent antiga d'aquest poble sap que era una gran persona. Mon pare me va fer estimar aquesta terra i un dia, Rosita, els més amics meus són els d'allà baix. I mon pare m'explicava que un any va sortir la riada i tots junts, en cabassos i en sacs i en tot, vam parar la riada. I mon pare només me deia, Rosita, fill meu, si un poble pot parar una riada, unit quantes coses pot fer. Jo a partir dels 10 anys vivia a Casa Calca a les festes i m'ho passava molt bé. Després me van donar el càrrec d'Avon i aquí he tingut la gent més bona i que m'han estimat molt. Jo soc molt emotiva, vic davant mateix del Delta i cada nit veig totes les llums vostres. I per tant, encara que soc molt d'aquí, us estimo tots molt. Moltes gràcies.